Un total de 318 persones majors de 65 anys de la comarca han participat aquest any a les diferents activitats que ha promogut el servei Fem Companyia de l'Àrea de Benestar Social del Consell Comarcal del Pla de l'Estany. Aquest divendres a la tarda, el pavelló municipal de Palol de Revardit ha acollit l'acte de cloenda d'aquest curs. Sí, la veritat és que sí, molt contents, molt contents de poder acollir aquest acte que feia uns anys que no es podia celebrar i que avui doncs, tenim el goig que sigui aquí a Palol. I com he dit, doncs, és un acte que ens fa molta il·lusió doncs, que es pugui fer aquí, donat que és un acte per nosaltres especial, un acte emblemàtic, que és un servei que considerem molt important i molt necessari i molt essencial doncs, a la comarca, una comarca de pobles petits com el nostre. L'objectiu de l'àrea de benestar social amb aquest tancament del curs 2022-2023 era el d'agrupar totes les persones grans que han participat tant en activitats de promoció de la salut com a les que s'han atès de forma individual durant aquest any en el marc del servei Fem Companyia. De les 318 persones que han participat durant aquest curs a les diferents activitats promogudes pel Fem Companyia, 269 han estat dones, mentre que només 49 han estat homes. Aquesta disparitat de participació masculina és un dels reptes de futur del servei, que treballa per fer noves iniciatives per engrescar els homes. Més enllà de les 500 sessions d'activitats organitzades, s'ha fet també un total de 247 visites a domicili a gent gran. I el més important doncs, és ressaltar o posar en valor tota la feina que s'ha fet durant aquest any. I és que aquest any doncs, estem parlant que hem atès a més de 318 persones a nivell de tota la comarca, tant pel que fa doncs, activitats com fins i tot en visites, com dèiem abans, doncs, en aquesta lluita contra la soledat i també doncs, en aquest benefici d'aquesta millor vida activa. I en segon lloc també doncs, posar en valor aquestes més de 500 visites amb totes les activitats que hem fet, doncs, aquests 500 participants que hem tingut doncs, durant el curs. Durant aquest curs s'ha fet un total de 9 activitats diferents repartides per tota la comarca, com ara tallers de manteniment de memòria, tallers per fer servir el telèfon mòbil, tallers d'ortografia bàsica catalana, projectes intergeneracionals amb escoles i instituts, sortides culturals i d'intercanvi entre municipis. La tècnica del servei Fem Companyia de l'Àrea de Benestar Social del Pla de l'Estany, Sílvia Mairal, reconeixia que el programa no només incentiva un envelliment sa i actiu, sinó que permet aquest intercanvi entre gent gran de diferents municipis de la comarca. Sí, tenint en compte que tenim una comarca que és molt rural i que hi ha zones molt disseminades, doncs és molt important tenir punts de trobada on la gent, a banda de fer una activitat concreta, doncs es relacionen, parlen i són punts de trobada doncs, molt necessaris. A partir de les 4 de la tarda d'aquest divendres s'ha dut a terme un acte institucional en el que s'han convidat alcaldes i regidors i regidores de tota la comarca. En aquest moment també es donaven a conèixer a través d'un vídeo les activitats que s'han fet enguany en els diferents municipis de la comarca. Tot seguit hi ha hagut una actuació musical conjunta amb música al Castell Grup de Palol de Revardit i la Coral Plenitud de Banyoles, dues formacions heterogènies que tenen un denominador comú. Estan formades per persones jubilades que tenen aficions i que són molt actives.